Ja com a punt de partida, els alumnes dels dos instituts més antics de Cardedeu no entren per les portes situades a la part més baixa. Dues portes habilitades als laterals són per les que han d'entrar cada dia a classe. Aquest fet es va començar a produir ara ja fa 10 anys, però és possible que d'aquí ben poc torni a obrir-se la porta gran. El motiu no és pas que la direcció dels dos IES visqui ara una època de concòrdia, sinó que Ensenyament va començar a estudiar, ara fa un any, la possibilitat de reunificar SUI i Raspall. Així ho va avançar l'alcaldessa de Cardedeu, Calamanda Vila, en una de les qüestions que se li van plantejar al programa Pregunta a l'alcaldessa del mes de juny. La reducció de costos seria segurament el motiu per tirar la valla dels instituts i tornar a fer-ne un de sol. Ara, però, amb les eleccions a la Generalitat a prop, sembla que el tema s'ha aturat en espera dels resultats que es produeixin.